cada tarda estem aquí al carrer Fondo donant la nostra informació a totes les veïns i veïnes que s'apropen per la paradeta i sobretot escoltant a la gent. Ara estem aquí a la paradeta presentant el nostre projecte per millorar la ciutat. Esperem. Aquí repartint als ciutadans de Ruby City. És una feina molt intensa, però val la pena per intentar canviar aquesta ciutat. Millorar les organitzacions, millorar els carrers, la ciutat, la vida quotidiana de les persones. La Rubí no s'ha tocat des de fa 50 anys. Hi ha molta gent que ja no confia en la política i nosaltres el que hem de fer és intentar recuperar aquesta confiança en la política i de la política amb la gent.